Aquest any fem 35 anys, aquest 2017 hem complert 35 anys i volíem fer alguna activitat especial i després volíem fer alguna cosa que fos de memòria del centre cívic, perquè clar, 35 anys són molts anys i enteníem que hi ha una història darrere i tota una vida darrere que ha portat que el centre cívic es mantingui viu fins ara. I a principis d'any va donar la casualitat que vam trobar una capsa en un magatzem i aquesta capsa contenia fotografies des del principi del centre cívic. A partir d'aquestes fotografies hem fet aquesta exposició, però també hem de dir que vam fer una crida a totes les entitats que estan des del principi, que hi ha moltes, el Club d'Escacs, Verneda Solidària, l'Escola d'Adults, l'Escola Bressol, i el Casal Infantil, la biblioteca, bueno, moltes de les entitats i serveis que hi ha actualment i que hi havien han aportat fotografies també que ells tenien. Per això les fotografies no tenen una qualitat perquè no es van pensar en cap moment per fer una exposició ni es van fer per gent professional, sinó que era la mateixa gent que feia les activitats que feia fotografies. Llavors, clar, hi ha des de festes que es van fer de les primeres entitats de Verneda Solidària, per exemple, que va venir la Bordeta, fotografies de festes, de l'Escola Bressol quan començava, també amb les festes que es feien amb els nens petits. Hi ha una mica de tot del que en realitat és la funció del centre cívic, que és tant suport a la creació, perquè també hi ha diferents actuacions musicals i artístiques que es feien, fins a la cessió d'espais a les entitats, els diferents serveis que van passar per aquí i que encara es mantenen al centre cívic. O sigui que és una mica el recorregut del que encara és el centre cívic, no? La seva funció, però ja des del principi ja la podríem trobar fa 35 anys.